Forestal Catalana, al servei de la Generalitat des de 1987. Treballa i té cura del medi natural. Vetlla per la millora i conservació de la biodiversitat i promou, sempre, la gestió forestal sostenible. Un ampli equip humà dedicat al medi natural i treballant i evolucionant per uns valors i patrimoni únics. Actua a la totalitat del territori català. Realitza les seves actuacions en 3 àrees principals: enginyeria forestal, planters i gestió ambiental. I compta amb els serveis de suport i gestió formats per un equip de 21 treballadors de les àrees jurídica i de contractació, prevenció de riscos laborals, administració i finances, recursos humans, suport TIC i direcció, la qual cosa li permet tenir un ampli caràcter multidisciplinar. Disposa d'una oficina de projectes amb tècnics especialitzats dedicats a la redacció de plans i projectes executius. Sempre oberts i receptius en col·laborar i potenciar qualsevol projecte d'investigació o estudi per a la millora i conservació del medi natural, incloent projectes europeus i internacionals. En tot moment s'aprofita l'experiència i coneixements de Forestal Catalana per fer educació ambiental, inculcant i difonent els propis valors de conservació i respecte pel medi ambient a les noves generacions. També acollint grups d'alumnes de formació professional o alumnes en pràctiques i per fer formació del personal tècnic de la Generalitat i d'altres entitats. Àrea d'enginyeria forestal. Dona suport a la direcció d'obra i altres tasques relacionades. Entre les obres que realitza destaquen les actuacions de millora de la xarxa viària, la creació de zones de baixa càrrega de combustible mitjançant l'execució de franges estratègiques i àrees de seguretat, la construcció i manteniment de la xarxa de punts d'aigua. En relació amb la prevenció d'incendis, l'empresa compta amb el GPIF, Grup Especial de Prevenció d'Incendis Forestals, que, a més, dona suport al cos de bombers en les tasques d'extinció. També realitza treballs de manteniment de lleres i control de la vegetació de ribera. Dona suport a la mobilització, gestió i posada en valor de la fusta a través de subhastes.
Impulsa l'ús de la biomassa forestal com a font d'energia renovable. Promou la recuperació de pastures, el manteniment d'espais oberts i la creació d'infraestructures de prevenció d'incendis, mitjançant la instal·lació d'equipaments de gestió ramadera, entre d'altres, l'agrupació de ramats, la contractació de pastors i la dotació de gossos de protecció per prevenció de danys de grans carnívors. Realitza obres de correcció hidrològica mitjançant l'aplicació d'hidrotècnies. Fa actuacions de prevenció de llaus mitjançant la col·locació d'estructures de protecció, com és el cas de les xarxes i malles d'acer en zones d'alta muntanya. Actua en casos d'emergència. Desenvolupa treballs de seguiment, control i lluita contra plagues en mitjans aeris i terrestres. Àrea de planters. Actualment hi ha en funcionament 5 planters públics on es produeix i comercialitza planta forestal de regions de procedència reconegudes dins el territori català per poder fer front a les activitats de reforestació. A més, també disposa de camps d'assaig d'espècies forestals que tenen per objectiu final obtenir productes millorats per a la producció de fusta o la producció de fruits, entre d'altres. I on es conserva material forestal de reproducció de les espècies de major rellevància. Àrea de gestió ambiental. Dona suport a la gestió de diversos espais protegits de Catalunya, on efectua tasques de manteniment i millora del medi natural i les infraestructures, tals com miradors, xarxa de camins i senders o àrees recreatives, entre d'altres. Coopera en la informació als usuaris. Col·labora en el control de plagues animals, com el cas del cargol poma al Delta de l'Ebre. D'altra banda, du a terme la gestió de les reserves de caça, controlant les poblacions de les diverses espècies cinegètiques i actualitzant els mètodes de cens i presa de dades.
Paral·lelament, procedeix a la gestió dels diversos centres de recuperació de fauna, on a banda d'atendre els animals ferits o accidentats per la seva posterior reintroducció, desenvolupa diversos programes de cria en captivitat d'espècies amenaçades per tal de ser reintroduïdes al medi. Contribueix amb el Servei de Pesca Continental a gestionar les zones de pesca, realitzar rescats i salvaments i repoblar les diverses zones intensives amb truites procedents de les piscifactories del departament. Col·labora amb el Servei de Pesca Marítima donant suport de vigilància i control a la costa catalana. Forestal Catalana, el servei i gestió del medi natural.